dels trets diferencials per al qual vam escollir aquesta proposta com a guanyadora va ser la seva versatilitat i la seva autonomia al poder-se adaptar en qualsevol format i suport. Doncs vaig escollir aquest disseny per la simplicitat amb la que recollia el logo de la CPC i la idea del 25è aniversari. També, per altra banda, perquè és el que va presentar més propostes de diferents aplicacions i era el que em semblava que estava més treballat.